Sabies que cada minut es moren 3 usuaris de Facebook al món? I què passa amb tot el contingut de lo que han anat penjant a la xarxa? T'hi has parat a pensar mai? Quan pensem en les coses que tenim i què passarà amb elles el dia de demà, quan ja no hi siguem, pensem en el nostre cotxe, la nostra casa, els nostres estalvis... Però para't a pensar un moment quantes de les coses més valuoses que tens estan relacionades a internet. Les fotos al núvol, els documents de Dropbox, tot el contingut que tens a les xarxes socials que has anat penjant, els jocs de la Play, diners en forma de bitcoins... Tot això té un valor sentimental important, però és que té un valor patrimonial també. I què passarà el dia de demà, el dia que jo no hi sigui? El que dèiem abans de Facebook. Quantes vegades veiem persones que es moren i que els seus amics i familiars continuen penjant fotos i comentaris. Però tu saps si aquella persona és el que volia o hagués preferit que el seu compte s'hagués anul·lat? Bé, tot això tu ho pots regular. I com ho farem? Doncs ho farem mitjançant la regulació amb un testament digital o una memòria testamentària. Li donem una forma jurídica vàlida i amb plenes garanties, on establirem com volem que tot això es traspassi. Podem nomenar inclús una persona, alguna cosa així com un community manager post-mortem, una persona que s'encarregarà de gestionar el traspàs de tots aquests actius.